naixem amb confiança, però l'anem perdent a mesura que anem tenint experiències. Hi ha coses que no ens acaben de sortir prou bé, o hi ha hagut coses a la història de la nostra família que no han sigut tan exitoses com voldríem, i aleshores perdem graus de confiança. I tota l'estona és com la recuperem, com recuperem aquesta confiança. I un dels motius per recuperar-la és que és un benefici extraordinari pels nostres fills. Com ho veieu, això, fins ara? Està bé, no? De dir, clar, vosaltres esteu preguntant, sí, però com ens ho farem, no? Que ja m'agrada pensar en això, però resulta que no sempre funciona de la manera que jo desitjaria. Però aquest és el principi, això no és negociable, aquesta confiança. I en tot cas, hi hauria una cosa que ens podríem plantejar és, si en un moment determinat hem perdut la confiança, què és el que ens l'ha fet perdre? Hauríem, en comptes de seguir pagant, parar-nos un moment i dir, què m'ha fet perdre la confiança? Hi ha hagut una cosa que m'ha decepcionat del meu fill, hi ha hagut una cosa que jo no sé molt bé com gestionar, algun motiu que m'ha fet perdre la confiança. I si trobo aquest motiu, doncs la torno a activar. D'acord?